de la Càmera de Barcelona organitzem avui per parlar de les noves quotes d'autònoms. Aquest webinar, d'alguna manera el que farem serà, ara farem tres parts amb aquest webinar, l'estructura serà en tres parts. La primera part ens parlarà en Jordi Martí, que és col·laborador de Cambra de Comerç de Barcelona amb l'àrea d'autònoms. Després ens parlarà en Joan Martí, advocat de Roca Junyent, i finalment l'Àlex Astudillo del Rengla Consultors. Intentarem totes les preguntes que pugueu tenir durant els dubtes que puguin sorgir amb aquest webinar, els intentarem respondre totes al final, així es farà l'exposició tota seguida i després al final intentarem donar resposta a tots els dubtes que tingueu. I també, lògicament, posarem a la vostra disposició un correu electrònic perquè ens pugueu fer arribar directament nosaltres a càmera i, en tot cas, si des de càmera no us podem respondre, doncs les traslladarem als nostres col·laboradors. El correu serà autonoms@cambrabcn.cat i aquí recollirem els vostres dubtes i els traslladarem quan no puguem respondre directament als nostres companys que col·laboren amb aquest webinar. Per part meva, res més. Jordi, si et sembla, doncs quan puguis et connectes i comencem ja directament. I gràcies de nou a tothom per assistir. Bona tarda, gràcies, José Antonio, i bona tarda a tothom. Gràcies per assistir, benvingudes i benvinguts. Entenem que és un tema que és força sensible i que durant molts mesos hem anat sentint molts missatges, per això, tot i que avui no podem donar una certesa dels missatges que donarem, sí que podem fer una previsió i per això s'ha volgut fer aquest acte per previsionar el que segurament tindrem a partir del mes de gener, per no dir ja segur. Abans d'entrar en el detall que ens ocupa avui, si el que esmentava de José, durant tota la sessió hi ha una part de preguntes i respostes que veuen aquí baix, poden fer les preguntes i al final de l'exposició dels ponents nosaltres farem la formulació d'aquestes preguntes. Poden anar fent-les a mesura que va fent i al final farem un apartat destinant només a consultes i preguntes que ens formulem. Posem una mica de context abans de començar i entenem què és l'ecosistema dels autònoms aquí a Catalunya. Els autònoms representen en el nostre teixit de Catalunya més de 560.000 professionals, dels quals 335.000 són persona física. És un 9,9% de l'ocupació catalana. A la província de Barcelona, d'aquests 560.000, 405.000 són els que estan ocupats aquí i d'aquests 240.000 són persona física. La Cambra de Comerç de la Demarcació de Barcelona gestiona més de 160.000 d'aquests professionals que tenim aquí i, per tant, entenem que és una entitat que no és només consultiva, sinó que ha de donar també una resposta i acompanyament a aquests professionals de manera operativa. Seguim en temes de dades. Aquests autònoms que tenim a Catalunya tenen edats més de 55 anys un 28%, de 25 a 39 anys un 24% i de 40 a 54 anys un 45%, força dispar, i un 78% del sector serveis. El 55% tenen més de 5 anys d'antiguitat, per tant, saben de què parlen. No són tots els emprenedors que tenim en ment, sinó que són professionals que porten molts anys en actiu i saben la seva activitat com funciona. I el 86% cotitzem per la quota mínima que fins ara se'ns permetia d'aquesta manera. Per tant, aquest canvi de quotes ens afecta com a mínim el 86%. El 81% no tenen assalariats i el 78%, com deia, més del sector serveis. 64% homes i 83% nacionals. El col·lectiu ara mateix està dividit d'aquesta manera. Autònoms, persona física, que comentàvem abans, amb el total de més de 560.000 que comentàvem. Variació que tenim aquí, si us hi fixeu, la variació que tenim d'afiliació per compte d'altri, que és quan treballen, és corporatiu, ha tingut unes grans caigudes. En canvi, les que ens afecten a nosaltres, que són aquestes d'autònoms, sempre van en creixement. Per tant, nosaltres sempre posem en valor que és la peça que dinamitza l'economia i que és la pell de l'economia, perquè és qui viu en primera instància totes les situacions que esdevenen en el nostre mercat.
La Càmera de Comerç com aborda aquest tema de Càmera per Autònoms? En dos sentits. Per un costat, l'operativa. Gestió operativa de serveis, projectes, acompanyaments que fem per autònoms, consultes com les que us podeu formular, serveis des de descomptes, serveis de sales, etc. Tot el que podeu necessitar, sempre ho tenim aquí. Si no teniu el newsletter, podeu subscriure al newsletter i anirà on ven tots els serveis actualitzats. La part institucional, que és la que ens ocupa més. Hi ha un grup de treball que és el que s'ocupa i es destina a analitzar totes aquestes qüestions. Jo donar-vos uns missatges molt breus perquè entenguem el posicionament també de tot el que hem anat parlant durant aquests mesos i la visió que nosaltres hem pogut veure. La forma que planteja el govern d'Espanya és ineficient. És a dir, no funciona. No té un objectiu que vagi d'acord amb el que necessiten els autònoms d'Espanya. Ja no ho diem més enllà. Això va ser un estudi que vam fer des de la Càmera de Comerç, molt complet, i que tenim a la pàgina web, que és aquest link d'aquí. No he volgut entrar en el detall perquè avui no és el dia, però hi ha unes dades molt clares. Per exemple, aquesta mesura que ens plantejaven fins al 2031, el que donaven era una proposta, i és una proposta encara d'avui, de major en la captació dels autònoms. És a dir, la Caixa de la Seguretat Social ja no té fons, ja no té liquiditat, per tant, tenen un problema. Com ho solucionen? Doncs amb més ingressos. D'on han considerat que poden venir aquests ingressos també? Doncs dels autònoms. Aquesta és la visió, molt manuera, però d'alguna manera és bastant identificativa. Què passa amb aquests autònoms? Doncs que dels 3,2 milions que hi ha a Espanya, més de la meitat milloraran la seva quota. Però si tenim més la captació i alguns paguen menys, què vol dir això? Doncs que el 1,4 milió que falten ha de pagar el que deixen de pagar aquests i el que es recapta addicionalment. Sí? Això fa les molt comptades, però he fet les xifres molt de pressa, però l'essència és aquesta. Aleshores, si això vingués acompanyat d'una contraprestació social clara, doncs podríem entrar en el debat, però no està clarament identificada. Per tant, creiem que tampoc és eficient en aquest sentit de contraprestacions socials. Molt diferent del que fan altres països. També esmentava d'entrar en països de fiscalitat que ja suporta a dia d'avui a l'autònom, a Catalunya, ja és excessiu. També es va presentar un estudi al gener del 2022 a Cambra en el que esmentaven que al final, després de tota la tributació de l'autònom, del que guanyava, més d'un 50% se n'anava a pagar taxes. Per tant, ja és una pressió fiscal excessiva la que hi ha a dia d'avui. Per tant, si encara la volem incrementar més, hi haurà un punt de no sostenibilitat i entenem que això no pot anar cap aquí. També, si comparem a nivell europeu, el model espanyol s'allunya molt dels europeus. És una mica molt cambolès que a 200 quilòmetres d'on em trobo jo ara mateix, doncs tinguin un sistema completament diferent que sí que permet una fiscalitat molt avantatjosa si vols ser una dona. Quin és el problema? Que aquí crec, i això és una opinió més personal, que estem laboralitzant els autònoms i un autònom no és laboral. Ni ho ha estat mai, ni ho serà mai. És un perfil que s'autogestiona. Per això és autònom. Aquí i a tots els països d'Europa. I a Europa ho entenen d'una manera i aquí ho entenen d'una altra. Aquí hi ha una comparativa dins d'aquest estudi que us convido que puguin analitzar amb els diferents països i veuran com cada país ho aborda d'una manera, excepte en Espanya, que ha tingut una manera molt diferenciada. En cadascú que llegeixi com vulgui, si millor o pitjor. La previsió que tenim d'aquesta forma van tallar-la. Era fins al 2031, i ho segueix sent, però ho han tallat. Perquè no sigui tan clamorosa, que no espanti tant a la gent, han dit que és fins al 2025. I en aquest 2025 són termes que sí que són assumibles. És a dir, pugen la quota d'alguns i per tant fan un sistema nou, però es pot assumir. Per tant, què entenem nosaltres? Doncs que ara mateix aquesta situació no és reversible, ho hem posat com a projecte de llei, que entrarà en vigor aquest mes de gener. I la clau que tenim en aquests propers dos anys és el 2023, el 2024 i el 2025 fins que acabi. És tota la feina que haurem de fer en aquesta part institucional que esmentàvem abans de què s'ha de fer per seguir o rectificar aquesta mesura abans que de 2025 a 2031 segueixi amb la previsió que tenien en el seu origen. Aquesta és la feina que entenem hem de lluitar molt i hem d'aconseguir aturar d'alguna manera la mesura que hi havia. Si no aturar, fer-la que sigui sostenible o que tingui un sentit d'eficiència. Convidar-vos a que mirin aquest estudi, que segur que els hi serà molt identificat, i ho tenen aquí, les presentacions estan disponibles també, si no, a la pàgina web ho disposen.
També esmenta, totes les consultes que tinguin tots els autònoms que hi ha a Barcelona i a Catalunya tenen consultes gratuïtes a la Cambra de Comerç enviant el seu e-mail a autònoms@cambravcn.cat. Sense eternitzar més aquesta presentació, ara, si m'ho permeten, sí que entrarem en el detall perdoneu, deixo de compartir. En la data que avui ens ocupa, ens acompanya la Joan Martí de l'Exestudio. Farem dos blocs. La primera part amb en Joan Martí del Loca Junyent, que ens esmentarà una part més genèrica de tot el context més global d'aquest canvi de quotes i de mesura que es fan aplicant, i amb l'Adés cantarem la part més pràctica. Recordar, preguntes i respostes, totes les preguntes que tinguin, i al final es llegiran i es resoldran totes. Joan, endavant i gràcies per assistir avui. Doncs moltíssimes gràcies, bona tarda a tots. Miro de compartir amb vosaltres la presentació. Aviam. Molt bé, no sé si la veieu tots correctament, espero que sí. Bé, doncs en la sessió d'avui... No, Joan, es veu en blanc, que no es veu. Es veu en blanc. Perdona, a veure... Ho veieu? No, intenta sortir i tornar a entrar. Vale, perdoneu. Ara sí? Ara sí. Perfecte. Disculpeu, doncs. Bé, jo, primer que tot, agrair doncs, la possibilitat de poder intervenir aquí davant de tots vosaltres i dir-vos doncs, bueno, després de la introducció que ens ha fet aquí el Jordi, el que mirarem d'analitzar principalment en aquesta intervenció seran les principals novetats introduïdes pel Reial Decret Llei 13/2022, de 26 de juliol, en el marc de l'estudi que ja vam realitzar per la Cambra de Comerç de principis d'aquest exercici en relació social que suportaven els treballs autònoms. Doncs bé, veiem si ara passa això. Vale. Doncs bé, el que aquí tenim és una mica situar-nos on neix aquest nou sistema de cotització per als treballs autònoms i la millora de la protecció pel cessament d'activitat que recull aquest nou Real Decret Llei. Doncs arriba, després de més d'un any de negociacions, perfecte, en base a l'informe d'avaluació i reforma del Pacte de Toledo aprovat pel Congrés dels Diputats el 19 de novembre del 2020. En la recerca de la defensa del manteniment i millora del sistema públic de pensions. En aquest context, entre les 21 recomanacions de la Comissió del Pacte de Toledo, cal destacar dues recomanacions. La número 4, on s'apunta que la sostenibilitat financera del sistema de pensions exigia que de manera gradual i acomodant-se a la gran varietat de situacions del col·lectiu, es promoguessin en el marc del diàleg social mesures per aproximar les bases de cotització dels treballadors autònoms als seus ingressos reals, de tal forma que no es vegin perjudicats els principis elementals de contributivitat i solidaritat en el que es fonamenta el sistema. La recomanació número 5, pel seu cantó, insta als poders públics a adequar en el marc del diàleg social la cotització del règim especial de treballadors autònoms vinculat a la quantia de les quotes als ingressos reals. I amb aquesta finalitat, seguir millorant els instruments de verificació dels rendiments per evitar supòsits d'elusió de cotitzacions. Aquestes mesures també s'emmarquen dintre del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència aprovat pel Govern el 16 de juliol del 2021, elaborat pels Estats membres de la Unió Europea per acollir-se al Pla de Recuperació per a Europa, Next Generation, que persegueix a curt termini la recuperació després de la crisi sanitària, a mig termini impulsar un procés de transformació estructural i a llarg termini portar un desenvolupament sostenible i resilient des del punt de vista econòmic, financer, social, territorial i mediambiental. Doncs bé, la finalitat perseguida per aquest nou sistema de cotitzacions és eliminar la possibilitat que els treballadors autònoms puguin acollir lliurement la seva base de cotització amb independència dels rendiments que realment puguin obtenir de la seva activitat realitzada per compte propi, ja que fins a dia d'avui aquesta llibertat ha propiciat
que aproximadament un 80-86% dels autònoms, tant com comentava el Jordi anteriorment, cotitza per la base més baixa. I això que ha provocat? Doncs que el règim especial de treballadors autònoms, el RETA, es converteixi en un règim deficitari i també ha provocat que la mitja de treballadors autònoms percebeixi prestacions més baixes que la mitja dels treballadors que cotitzen en el règim general de la Seguretat Social, partint de que la base de cotització també és la que determina els imports de les prestacions. Què es persegueix amb aquest nou sistema? Doncs que els treballadors autònoms finalment passin a cotitzar en funció dels seus ingressos reals. Amb l'objectiu de què? Que tots els règims facin una aportació equitativa al sistema de la Seguretat Social, que s'equiparin les prestacions entre el règim general i el del RETA i garantir el poder adquisitiu dels pensionistes i la sostenibilitat del sistema de pensions. Les novetats introduïdes pel Real Decret Llei 13/2002, tal com ja hem apuntat, les podem dividir en dos blocs. La introducció d'un nou sistema de cotització dels treballadors autònoms i la millora de la protecció per cessament de l'activitat. En primer lloc, els trets característics del nou sistema de cotització de treballadors autònoms els podríem resumir de la següent forma, tot i que seran analitzats amb més profunditat en la ponència que, a continuació, farà l'Àlex Estudillo. El primer punt a tractar és que s'estableixen unes taules de cotització en funció dels rendiments nets dels treballadors autònoms, que començaran a aplicar-se a partir del proper 1 de gener de 2023 i que s'aniran revisant cada 3 anys. En aquest sentit, es preveu que durant els primers 3 anys, del 2023 al 2025, es desplegarà progressivament un sistema de 15 trams per determinar les bases i les quotes de cotització en funció dels rendiments nets de l'autònom, com transició a un model definitiu de cotitzacions per ingressos reals que, a molt tardar, s'implantarà en 9 anys. D'acord amb l'anterior, fins al 2025, per aplicació de les taules generals de cotització, l'autònom podrà escollir la base de cotització mensual en funció dels rendiments nets anuals que prevegui que pugui obtenir, limitada per una base mínima i màxima de cotització en cadascun dels seus trams i per cada exercici, que això analitzarem a continuació. També s'estableix la possibilitat d'aplicar una taula reduïda prevista per aquells casos en què es prevegi que els rendiments siguin inferiors al salari mínim interprofessional, que actualment està fixat en 14.000 euros. També s'estableix la possibilitat de que es puguin canviar fins a 6 vegades l'any aquestes bases de cotització, prèvia sol·licitud a la Tresoreria General de la Seguretat Social. En aquest sentit, cal tenir present que les bases de cotització mensuals escollides dins de cada exercici tindran caràcter de provisional fins que es produeixi la seva regularització per part de la Tresoreria General de la Seguretat Social, en base a les dades facilitades per l'Agència Estatal de l'Administració Tributària i recollides de les declaracions de renta presentades per els contribuents. Per tant, s'amplia el número de vegades que els autònoms poden modificar la seva base de cotització amb l'objectiu d'ajustar la seva cotització a la seva previsió d'ingressos anuals, ja que aquesta pot variar en funció de la seva activitat i també de les circumstàncies del mercat al llarg de l'any. Aquest nou sistema també preveu una reducció en la cotització per inici d'activitat per compte propi. S'estableix una quota reduïda de 80 euros mensuals entre els exercicis 2013 i 2015 per l'inici de l'activitat per compte propi en el RETA o per aquells casos en què l'autònom no hagi estat donat d'alta en els dos exercicis immediatament anteriors. Aquesta mesura s'aplicarà durant els primers 12 mesos i es podrà prorrogar 12 mesos més en cas de que els rendiments obtinguts durant el primer exercici siguin inferiors al salari mínim interprofessional. Quan els treballadors autònoms tinguin un grau de discapacitat igual o superior al 33% o siguin víctimes de la violència de gènere o del terrorisme, la quantia de la quota reduïda serà de 80 euros fins la finalització dels primers 24 mesos i de 160 a partir del 25è mes. Aquest Reial Decret Llei també modifica una sèrie de bonificacions, com és la bonificació de treballadors per compte propi i per conciliació de la vida professional i familiar vinculada a la contractació, la bonificació per altres familiars col·laboradors de treballadors autònoms, la bonificació per treballadors autònoms de Ceuta i Melilla, la bonificació de quotes a favor de determinats familiars de titular de l'explotació agrària,
La bonificació de quotes per treballadors autònoms durant el descans per naixement, adopció, guarda amb finalitat d'adopció, acolliment, risc durant l'embaràs o durant la lactància natural. Bonificació de les treballadores autònomes que es reincorporin en el treball després d'haver cessat la seva activitat per naixement d'un fill, adopció, guarda amb finalitat d'adopció, acolliment i tutela. I, per últim, també modifica la bonificació en cotització en supòsit d'atenció de menor afectat per càncer o per alguna altra malaltia greu. Un altre bloc de mesures que estableix aquest Reial Decret Llei és aquell que va destinar a millorar la protecció per cessament de l'activitat. I en aquest cas s'incorporen dos supòsits nous per accedir a aquest cessament. En particular, es contempla una nova prestació per cessament parcial de l'activitat causada per la reducció del 60% de la jornada de la totalitat dels treballadors o la suspensió temporal dels contractes de treball del 60% de la plantilla, sempre que s'hagi experimentat una reducció també dels ingressos. També, en relació amb els autònoms que no tinguin treballadors assalariats, pel manteniment de deutes durant dos trimestres consecutius amb creditors que suposin una reducció del nivell d'ingressos ordinaris o de les vendes del 60% respecte de les enregistrades en els mateixos períodes de l'exercici anterior. I, per últim, ens defineix els supòsits en què es considera que existeix força major determinant del cessament temporal o definitiu de l'activitat econòmica o professional. Aquest Reial Decret Llei 13/2022 incorpora tres mesures fiscals, que són les que analitzarem a continuació. I en particular és, la primera, els autònoms amb treballadors al seu càrrec podran practicar la deducció per contribucions empresarials a sistemes de previsió social empresarial regulada a l'article 38-ter de la Llei de l'Impost sobre Societats, que és a dir, tindran dret a una reducció en la quota íntegra del 10% de les contribucions empresarials imputades a favor dels treballadors amb retribucions brutes anuals inferiors a 27.000 euros o de manera proporcional si la retribució és igual o superior al mencionat import. Sempre que tals retribucions es realitzin a plans de pensions de treball, plans de previsió social empresarial o plans de pensions regulats a la Directiva Europea 2016/2341. Per un altre cantó, s'estableix l'obligació de presentar la declaració de la renta, sense excepció, a totes aquelles persones que durant qualsevol moment del període impositiu hagin estat donades d'alta com a treballadors per compte propi al RETA o en el règim especial de la Seguretat Social dels Treballadors del Mar. I, per últim, es modifica la Llei General Tributària per establir que els òrgans de gestió tributària tindran competència per la comprovació dels règims tributaris especials d'atribució de rendes. El que implica, un cop finalitzat l'exercici fiscal i posteriorment la campanya de renta, com hem dit, l'agència tributària comunicarà a la Tresoreria General de la Seguretat Social els rendiments computables a efectes de la cotització. I aquesta última, la Tresoreria General, procedirà a regularitzar les cotitzacions que hagin abonat els autònoms durant l'exercici, bé, retornant-los les quotes que hagin pogut cotitzar de més o bé informant-los que tenen que ingressar les quotes que hagin pogut ingressar de menys. Per últim, tenir present de que, tot i que aquest Reial Decret Llei 13/2022 va ser publicat el 27 de juliol del 2022, ja ha estat subjecte a modificacions pel Reial Decret Llei 14/2022. A l'1 d'agost, i que són les que analitzarem breument a continuació. En primer lloc, es redueix el termini de la devolució de les diferències de cotització als treballadors per compte propi un cop efectuada la regularització corresponent per la Tresoreria General de la Seguretat Social. És a dir, que si han cotitzat de més, la Tresoreria General de la Seguretat Social tindrà fins al 30 d'abril de l'exercici següent a aquell en el que la corresponent administració tributària hagi comunicat els rendiments que són computables a efectes d'aquesta cotització. I si han tributat de menys, doncs tindran fins a l'últim dia del mes següent a aquell en el que la Tresoreria General de la Seguretat Social els comuniqui la seva regularització per ingressar la diferència.
Una altra mesura que s'ha vist modificada o que s'introdueix la possibilitat de que la inspecció de treball pugui proposar una base de cotització superior a la mínima del tram 1 de la taula general en els supòsits d'altes d'ofici, en les que alhora no procedirà la regularització de la cotització en els períodes en què es determinin. Per un altre cantó, també s'estableix la bonificació de quotes per als treballadors autònoms durant els períodes de descans per naixement, adopció, guarda amb fins d'adopció, acolliment, risc durant l'embaràs o durant la lactància natural. Els autònoms amb grau de discapacitat igual o superior al 33% o que siguin víctimes de violència de gènere o del terrorisme es podran beneficiar de la quota reduïda durant un període més llarg de temps. I, per últim, també estableix la compatibilitat de la prestació per cessament de l'activitat i l'alta a la Seguretat Social amb el límit del salari mínim interprofessional. Sense ànim d'extendre més enllà de el que ens havíem proposat, sí que penso que és interessant poder també introduir aquí les mesures fiscals per la justícia social i l'eficiència econòmica que el passat 29 de setembre va proposar el Ministeri d'Hisenda i Funció Pública en ares a dotar d'un estat del benestar més just en el que es basa en un principi de que aportin més aquells que més tenen. I que d'alguna manera també hi ha una sèrie de mesures fiscals que van dirigides als treballadors autònoms i que ja s'han quedat incorporades en el projecte de llei de pressupostos generals de l'Estat per l'exercici 2023. Tot i que tindrem que esperar a veure com queden definitivament plasmades en aquesta norma després de la tramitació parlamentària que es sotmetrà durant els següents mesos. Doncs bé, aquestes mesures que afecten els autònoms són tres. La primera, una rebaixa addicional del 5%, fins a situar-la en un 10%, en el rendiment net dels mòduls per a autònoms que tributin en règim d'estimació objectiva. La segona mesura és que s'eleva del 5 al 7% la reducció de les despeses deduïbles de difícil justificació en la tributació dels autònoms per règim d'estimació directa simplificada. I, per últim, es prorroguen un any més els límits vigents d'exclusió al sistema d'estimació objectiva o de mòduls, els que podran acollir-se als autònoms que la seva facturació no hagi superat el límit dels 250.000 euros o els 125.000 euros si més del 50% de la seva facturació s'ha realitzat a professionals o empreses, el qual implica que més contribuents podran seguir tributant en base en aquest sistema de mòduls. I bé, fins aquí era una mica el context que us volia situar de les mesures que s'han aprovat pel govern. I sense més dilació ja deixo el torn de paraula a l'Àlex Estudillo per tal que us pugui mirar de desgranar l'impacte que pot tenir aquest nou sistema de cotització de treballadors autònoms. Ok. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. Abans de donar pas a l'Àlex, només un breu resum. Aquesta és la part de context de la mesura. Ara ens anem a la part pràctica de les consultes que anàveu fent. Comentar, la presentació s'ha fet expressament amb el text perquè després la pugueu revisar i la pugueu tenir tal qual i la pugueu anar disposant i s'enviarà qui ho necessiti. La part de l'Àlex, hem tingut diferents consultes i diferents demandes de fer l'exposició en castellà perquè hi havia gent que era fora del país i que no entenia el català. Com ja hem fet en altres ocasions, la conferència ho lamentem, però és en català. Ara bé, hi ha alguna part del text i de les diapos que sí que hem posat en castellà perquè la mesura ja es preveu en castellà i d'aquesta manera podran seguir almenys el contingut d'aquestes diapositives. Però lamentem, la conferència estava prevista en català i serà en català. També comentar-vos temes a tenir en compte. Aneu fent les consultes i al final l'Àlex també anirem donant resposta i el Joan també. Àlex, del Regla Consultors, la part pràctica tota teva. Sé que no és molt divertida tampoc, però veure com ho podem anar enfocant. Gràcies. Molt bé. Gràcies, Jordi. Bueno, gràcies a Canva per poder facilitar la sessió i gràcies a tots els assistents. Comparteixo pantalla també perquè podeu veure la presentació. Vale. Perfecte. Bueno, amb alguna cosa potser em repetiré una miqueta amb algun tema que ha explicat en Joan, però jo intentaré entrar més a la part pràctica, d'acord? Bàsicament, la norma s'aplica a partir del 1 de gener del 23, com hem dit.
a llarg termini comportarà un màxim de 9 anys. De moment s'han recaudat només els 3 primers, 23, 24 i 25, que projectaré les taules, diguem, de cada un d'aquests anys, que aquestes sí que ja estan publicades, i abans del tancament del 2025 doncs es tindrà que regular els següents anys, que poden ser 3 més o els que siguin fins a un màxim de 9. D'acord? En aquest cas, la nova llei el que fa és que s'haurà de cotitzar, els autònoms haurem de cotitzar en funció dels nostres rendiments nets, no a una base de la que escollíem com fins ara. D'acord? Sí que és cert que el govern en aquest cas no tenia molt clar com funcionem els autònoms i inicialment volia implantar que anés en funció als ingressos, no als rendiments, amb el qual hauria sigut una barbaritat. Però bueno, almenys es va arribar a fer entendre i finalment s'ha tret la llei en base als rendiments nets. Ara explicarem com es calcula el rendiment net a nivell pràctic, d'acord? També dic que no només afecta els autònoms, que aquesta és una pregunta molt recurrent, no només afecta els autònoms amb una activitat com a persona física, sinó que també afecta els autònoms societaris, que cotitzen com a règim d'autònoms per al fet de formar part d'alguna entitat, ja sigui una societat anònima, una societat laboral, una societat civil, una cooperativa, una comunitat de béns, o sigui, qualsevol tipus d'entitat que comporta una activitat i que fa que els seus socis, depenent de les participacions que tinguin en ella, tinguin que cotitzar en el RETA, doncs també els engloba dintre d'aquesta nova llei, d'acord? En aquest cas, consideren autònom societari el que ho sigui durant almenys 90 dies a l'any. És a dir, si tu has sigut soci treballador d'un SL o administrador o d'un SCP durant més de 90 dies, et considerarien autònom societari. Les diferències tampoc són moltes, ara les veurem, però ho hem de tenir en compte, d'acord? Haurem d'escollir una base de cotització, d'acord? No ens han dit encara com, però puc intuir més o menys com serà. O sigui, igual que fins ara, teníem 4 vegades a l'any per poder escollir la base de cotització que volem, és a dir, podíem anar pujant o baixant dintre dels límits en funció de l'edat, en els trimestres naturals. I sorgia efectes en el trimestre següent haver-ho comunicat. Interpreto que abans de 31 de desembre, pel mateix canal que comunicaríem una pujada de base de cotització, podrem escollir quin tram volem o quina seria la base de cotització a la que ens volem acollir, que de moment serà provisional, però ja hem de fer una miqueta de feina de calcular quin rendiment net, és a dir, benefici, preveïm tenir pel 2023 per ajustar-nos al màxim en aquesta quota, per no pagar ni de més ni de menys. Sí que és veritat que ens han obert fins a 9 períodes en l'any en lloc de... Perdó, 6, en lloc de 4 que en teníem ara, amb la qual cosa, amb això el que ens permeten és que si realment és una activitat on no és tan estable i pot haver-hi més fluctuacions, doncs puguis anar-te adaptant a diferents cotitzacions durant l'any perquè al final de l'any arribis amb una mitjana que et suposi una distorsió petita, no? Que hagis pagat de més o de menys, però en poca proporció. D'acord? També veurem que les taules tenen una base mínima i una màxima, no? És a dir, com comentava abans el Joan, hi ha els 3 primers trams que serien els que són per ingressos inferiors al salari mínim interprofessional, que aquests són els 3 únics trams que baixarà la quota de l'autònom respecte a la que tenien ara, d'acord? I la més baixa és per ingressos inferiors a 670 euros i la més alta estaria doncs, arribar al salari mínim, d'acord? Llavors, com veieu, tenim una base mínima i una base màxima. És a dir, podem escollir dintre d'aquest tram. No vol dir que tenim que estar en un import concret, sinó que podem, en el cas del mínim, per exemple, de rendiments inferiors als 670 euros, podem escollir cotitzar des de 751,63 fins a 849,66. És a dir, podríem escollir 800, per dir alguna cosa, d'acord? Això també permet que el poder escollir una base intermitja dintre del tram, a lo millor no ens sortim d'aquest tram per molt que els nostres ingressos puguin arribar a ser regulars. Perquè al final el que miraran és si el nostre rendiment net ha estat per sobre o per sota o s'ha mantingut dintre dels trams, d'acord? Amb el qual, a lo millor, si afinem una mica, podem acertar, no? En aquest sentit. Després, els trams fins al... Més o menys, em sembla que són els 3 primers trams, després veiem el resum on surten les quotes, es quedarien igual, és a dir, seguirien pagant el que venien pagant ara si estiguessin pagant la quota mínima d'autònoms i tota la resta ja passaran a pagar una miqueta més. Com ens deia el Jordi, ha sigut bastant moderat perquè la previsió inicial era bastant heavy, vull dir, les pujades eren molt bèsties, sobretot ja per trams més alts,
i al final s'ha arribat a un punt mig, és a dir, dintre de que estiguis d'acord o no estiguis d'acord, podem dir que ha sigut bastant laxa per el que inicialment es pretenia. No sé si perquè era per espantar i llavors ara sembla que sigui menys, o perquè ho esperen fer un segon tram, d'acord? Però bueno, podem dir que, com deia Jordi, és assumible encara, d'acord? Aquí tindríem els diferents trams, no entraré amb ells, aquestes serien les taules pel 24. Què passa? Del 23, 24, 25, l'objectiu és que les taules que baixen a la quota cada any baixin una miqueta més. Les que es queden igual, es quedarien igual, es quedarien amb la mínima d'ara, i, en canvi, les que pugen, van pujant una miqueta més cada any, d'acord? Després ho veurem amb una taula potser més resum. Què més? El rendiment net, exacte. Com calculem el rendiment net? Bueno, bàsicament ens aniríem a la llei de l'IRPF, o sigui, de fet ens diuen que el rendiment net es calcularà en base a la normativa de l'IRPF i serien ingressos menys despeses, despeses deduïbles, no? I aquí hauríem de seguir els criteris d'Hisenda, perquè, de fet, la Seguretat Social es basarà en la informació que li donarà Hisenda, és a dir, quan fem la declaració de la renta, que com abans ha apuntat el Joan, tots els autònoms estaran obligats a fer la declaració de renta, que fins ara no era així, doncs ara sí. D'aquesta forma, la Seguretat Social tindrà la informació de qualsevol persona que tingui una activitat, guanyi el que guanyi. I en aquest sentit, aquí sí que ens han perjudicat sobretot a autònoms amb rendiments baixos, d'acord? Perquè, diguem-ne que, si fins ara podia haver-hi la millor opció de dir si tinc ingressos de forma irregular, que no és de forma continuada, i estic per sota del salari mínim, podien haver-hi algunes situacions, que també era una consulta molt, molt, molt reiterativa, on potser et donaves d'alta Hisenda però no arribaves a pagar autònoms. Ara no salva ningú. És a dir, encara que tinguis uns ingressos cada mes de 200 euros, hauries d'estar pagant la quota d'autònoms de 200 euros en el 25, és a dir, que podries no estar guanyant res. És totalment absurd, vull dir que no té cap lògica perquè no sé en què han pensat en aquest sentit. Però a la pràctica és així, d'acord? Llavors, seguint amb el rendiment net. El càlcul del rendiment net serà en base a el càlcul d'Hisenda, és a dir, quan fem la renta tenim uns ingressos, tenim unes despeses, despeses deduïbles, perquè si ens revisessin la renta també ens podrien arribar a reclamar sobre el que hem pagat per algú que ens hem deduït i que no seria deduïble, és a dir, que hauríem de seguir els criteris que està fent servir Hisenda, i el sí que ens permeten deduir és el 7% de despeses de difícil justificació, que com hem vist han passat d'un 5% que hi havia abans a un 7%, i en el cas dels autònoms societaris, el que et deixen reduir en lloc d'un 7% és un 3% de despeses de difícil justificació. ¿Vale? És una de les petites diferències que hi ha entre l'autònom societari i l'autònom d'activitat. En aquest cas, com activitat econòmica, podem cotitzar per dos règims, no? Per l'estimació directa, que pot ser simplificada o normal, però al fons el càlcul és similar, o per estimació objectiva, que serien mòduls. L'estimació directa el que ens diu és rendiment net, és a dir, ingressos menys despeses deduïbles, menys el 7% de despeses de difícil justificació, més, és a dir, a renta sí que ens podem deduir les cotitzacions autònoms, però per calcular la quota i en quin tram estem, no ens deixen descomptar les quotes dels autònoms, cosa totalment absurda, perquè llavors quin rendiment net és? Si tu estàs pagant una cotització és una despesa, i a més és una despesa deduïble. Per què me la fas treure dintre del còmput? Doncs per pagar més, evidentment, perquè em farà un rendiment net irreal, perquè no serà un rendiment net, més alt, i per tant haurem de pagar més. Però és així, d'acord? Estimació directa, que és el gruix dels autònoms, rendiment net, que ja inclouria aquest descompte del 7%, més les quotes d'autònoms o, si estiguéssim en una mutualitat alternativa, la quota de la mutualitat alternativa, d'acord? En el cas dels mòduls, bàsicament la gent està normalment amb l'estimació objectiva, per tant, espera, és que justament no ho veig perquè em queda tallat, però el tinc aquí també. Diguem-ne que el que es mira és el rendiment net previ. Els mòduls, com sabem, es calculen en base a uns paràmetres, és a dir, doncs, la persona titular, si es dedica exclusivament o no, doncs computa amb un coeficient o un altre amb aquest càlcul de mòduls, el número de personal que hi ha contractat en l'autònom dintre de l'activitat, algunes activitats computen els metres quadrats d'instal·lació, ja sigui de local, d'oficina, el que sigui. Per exemple, a restauració doncs ens comptarien el número de taules, metres de barra, en una perruqueria potser ens comptarien els quilowatts consumits als metres del local. Bé, en funció de l'activitat hi ha una sèrie de paràmetres, i això fa
que Hisenda determini un rendiment. Llavors diu, bueno, doncs, per dels índexs que tu tens dels mòduls, estimem que tu tindràs un rendiment net de 5.000, 10.000, 15.000, és igual. Vale? Però és Hisenda, en base en aquest càlcul de mòduls, que et diu quin és el teu rendiment net. I en aquest cas hem vist que si fins ara en el rendiment podíem reduir un 5%, ara ho amplien i podem reduir un 10% per obtenir el rendiment net previ. D'acord? Llavors, bueno, normalment la gent que va per mòduls és perquè li surt a compte estar per mòduls, i si la base, si el rendiment net és X, vol dir que estan guanyant més diners que això. Si no, no estarien en mòduls perquè no els sortiria a compte. Per tant, bueno, en aquest sentit, podem saber, si tenim el rendiment net de l'any 2022, podem saber en quin tram estarem a cotitzar d'autònoms pel 2023, vale? I teòricament sortirà més a compte que haver-ho fet per l'estimació directa, que se suposa que guanyaries més diners que els que estàs declarant per mòduls, d'acord? Seria una miqueta el resum. Després, aquestes bases, com ha comentat el Joan, són provisionals i quan s'ha acabat l'any i es presenta la declaració de renta, Hisenda li comunica a la Seguretat Social quin rendiment ha tingut cadascú i llavors Seguretat Social el que fa és que o et reclama en el cas de que t'hagis estat en un tram inferior al que et tocaria, o et torna d'ofici en el cas en què estiguis en un, que hagis pagat de més, estiguis en una taula superior a la que et tocaria, d'acord? Bastant injust també el període d'evolució. Jo no ho entenia, jo m'ho vaig tenir que llegir diverses vegades i no pot ser. O sigui, ens diuen que si paguem de més ens ho tornaran el 30 d'abril de l'any següent, però és que no és l'any següent, és que són 2 anys, perquè al final tu has estat pagant el 2023, fas la renta el maig-juny del 2024 i ens ho tornaran a l'abril del 2025. Bé, això ja és per flipar, però és així. En canvi, si surt a pagar, doncs, quan tinguin la informació de la renta, tindrem fins a l'últim dia del mes següent en què ens ho comuniquin. Bé, això és més habitual, el que no és normal potser és l'altra postura. Regularització de les quotes per mesos. Bé, això és el que he estat explicant, eh? Quan es cotitzen més o es cotitzen menys, com funcionaria? Evidentment, si s'haurà de pagar és sense interessos i sense recàrrecs, no? Vull dir, només faltaria, però sí, és així. Llavors, en aquest cas hi ha també algunes bases que es consideren ja definitives, d'acord? Com, per exemple, si has estat cobrant algun tipus de baixa d'incapacitat, ja sigui per accident o per contingència comú, per malaltia, o inclús la baixa de maternitat o de risc a l'embaràs. O sigui, qualsevol tipus de baixa d'incapacitat temporal que hagis pogut estar cobrant, com tu l'has cobrat durant l'any on tens una base que encara és provisional, com ja t'han pagat en base amb això, passa a ser definitiva. Perquè, clar, això ho puc entendre, seria injust que t'haguessin estat pagant a tu en base a una base de cotització i després resulta que potser haguessis tingut una inferior. Potser haguessis escollit una taula superior per cobrar més i després t'ho tornarien quan has estat cobrant de més. Pues també et podrien demanar que el que has cobrat de més ho tornis. Llavors seria un lío i seria bastant complicat i han dit, pues, fem-ho així. Les bases que hagin suposat algun tipus de cobrament per baixa passen a ser definitives. És a dir, aquestes s'exclouran del que és el càlcul i llavors el càlcul només serà de la resta de dies on hagis estat d'alta, d'acord? Què més? Sí, això és la definitiva, com he comentat. Bueno, aquests són els 6 períodes en els que podem canviar les bases de cotització. L'únic objectiu d'això és que ens puguem adaptar una miqueta més a la realitat si tenim molta disparitat o ens hem equivocat, però bueno, entenc que amb 4 també seria suficient, vull dir que no hi veig molta utilitat, però bueno, aquí ho tenim. Després, el tema de tarifa plana, que també està comentat. La tarifa plana com a tal s'ha derogat, és a dir, desapareix i ara generen una nova que es diu quota reduïda per inici d'activitat, que en lloc de ser de 60 euros, com era la tarifa plana, passa a ser de 80 euros i en principi només és pels primers 12 mesos, quan abans hi havia com diferents trams. Els primers 12 mesos eren 60 euros i després saltàvem a uns petits trams durant el segon any abans de passar la quota mínima o la que escollíssim, d'acord? Bé, doncs ara és 12 mesos i 80 euros. Aquests 12 mesos s'allarguen a 12 més si en aquests primers 12 has estat per sota del salari mínim, per tant, per les quotes més baixes, per dir-ho així, sí, per rendiments més baixos, perdó. I també en el cas de mares, o sigui, que han donat a llum, han tingut la baixa per maternitat, quan es reincorporen, doncs també tenen durant 12 mesos la tarifa, bueno, la nova quota reduïda.
D'acord? En principi està pensada per qualsevol autònom nou, és a dir, que no hagi sigut autònom abans, o si ha sigut autònom abans et diuen que faci més de 2 anys que no eres autònom, o més de 3 si ja t'havies beneficiat o de la tarifa plana amb anterioritat o d'aquesta mateixa quota reduïda quan hagin passat uns anys, d'acord? I aquesta quota reduïda no es pot aplicar als autònoms col·laboradors, que són els familiars que treballen per un autònom, no? O per un, o amb una empresa, és a dir, hi ha una persona que és titular d'una activitat i el seu cònyuge vol treballar amb ell. Bueno, doncs, com estan casats, estan dintre de la mateixa unitat familiar, és un autònom familiar col·laborador, que es diu, vale? O amb una SL, doncs el soci és el soci majoritari. El cònyuge no és soci, però està casat, també passa a ser autònom familiar col·laborador. Bueno, aquests no tenen opció tarifa plana. Després no ho he dit, bueno, aquesta és la taula, diguem, resum, que després ho explico una mica, però el... S'ha manat, un moment. Vale, no pels col·laboradors... Bueno, és igual, avanço amb la taula i ja em vindrà. Aquí el que hi ha és una miqueta un resum on, en funció en els 15 trams que hi ha, recordem que els 3 primers són els que estan per sota del salari mínim interprofessional, els 3 següents són els que es mantenen en quota, com podem veure, més o menys, acabaran pagant 294 euros, que és el que s'està pagant ara, i a partir de les 7 és quan comencen a pujar. Aquí el que hem fet és no tenir en compte que poden oscil·lar entre una mínima i una màxima dintre de cada tram, i hem anat a posar la mínima per saber, així de forma gràfica, què pagaria un autònom de cada tram acollint-se a la mínima, evidentment, d'acord? Llavors, bueno, doncs ja veiem que el que està per rendiments inferiors a 670 euros pagaria 230 euros al 2023, 225 al 2024 i 200 euros al 2025, d'acord? És el que deia, clar, inferiors a 670 euros, que poden ser 100, 200, 300, o sigui, i acabarà pagant 200 euros, que pot ser que no li surti a compte, d'acord? Insisteixo en això. Després, els trams 5 i 6 veiem que no es mouen, que són els que deia que es quedaran com estan fins ara, és a dir, en aquests 3 anys no canvien, d'acord? I a partir del 7, doncs, cada any va pujant una miqueta, com deia, no? Però bueno, al final el que paga més està en 590 euros, quan actualment segurament seria un autònom societari i estaria pagant uns 370, passarà a pagar 200 euros més. Però és el que diem, una persona que està guanyant més de 6.000 euros al mes pot pagar 200 euros més de cotització. Una altra cosa és que vulgui, que no vulgui, que li interessi, que no li interessi, però l'impacte que té sobre aquella renta és molt menys que el que està pagant 200 euros amb un rendiment de 600, per exemple. Vull dir, amb la qual cosa, crec que tot i que està molt millor del que inicialment s'havia volgut, no s'ha acabat d'afinar bé. O sigui, s'hauria d'haver treballat millor o la gent que ha estat fent la norma tenia que haver entengut més com funcionem els autònoms, d'acord? I, en principi, això seria l'exposició bastant accelerada, perquè així deixem temps també al tema de preguntes, però crec que ha passat una miqueta per tots els punts importants. I ara, amb el torn de preguntes, podem definir més els dubtes de la gent. Molt bé. Doncs, Àlex, moltes gràcies. Com comentàvem, la primera part, que sí que és més contextual i més densa, però és important, perquè tot això que estem dient, que si vols deixar de compartir, Àlex, i així ens veiem les cares. Vaig. Sí que era important perquè això que estem dient ara que no ho entenem, que jo no ho entenc tampoc, com s'ha pogut arribar a aquestes conclusions i a aquesta operativa que ens estan plantejant i que ja hem dit que no és la manera de fer-ho, tot i que té la seva trajectòria, doncs és perquè s'ha esmentat abans. El que s'ha esmentat abans és tot el marc legal que es posa en pràctica amb aquests temes i el resultat és aquest que estava dient l'Àlex a vegades, que no té gaire sentit. Tot i això, important, totes les consultes que tingueu les seguirem fent. Ara farem el torn de consultes que hi havia, que n'hi ha moltíssimes, de les públiques i no públiques. Intentaré anar disparant, Àlex, Joan, també, suma't, si vols, i anem, però la majoria em sembla que són Àlex. Vaig disparant, si et sembla, Àlex. Sí. Hi ha un parell i vàries sobre com calcular rendiments nets i base de cotització d'autònoms societaris. Vale. Sí, correcte. L'autònom societari normalment es retribueix de la seva pròpia empresa. És a dir, és el soci, normalment amb empreses petitetes és el soci, a més és l'administrador, o poden haver-hi 2 o 3 socis i tots són administradors o algun ell ho és. Però normalment són socis treballadors de la pròpia empresa i en molts casos també administradors. ¿Vale? Llavors el que et diuen és, tu normalment tens una retribució de la teva empresa, perquè si no, de què vius? No? Vull dir, llavors, tant si tens una nòmina d'empresa
com a soci treballador, encara que estiguis en el... O sigui, evidentment, estan en el règim d'autònoms, clar. O tens una nòmina d'administrador, que també pot ser, o les dues coses, nòmina de treballador i nòmina d'administrador, que és ara més habitual, potser, no? Encara es diferencia bastant. O, en alguns casos, es factura per, com un autònom amb rendiment d'activitat, però que al final ets societari. El que passa és que factures a la teva societat perquè la llei ho demana així, és a dir, activitats professionals. Jo, per exemple, soc assessor, és una activitat professional, d'acord? Llavors, jo tinc una SL, la meva SL factura els serveis professionals, té tot el despatx, té tota la plantilla, etc. Però jo, com a professional de la meva SL, tinc que facturar-li la meva SL. A marxa puc tenir una nòmina d'administrador, etc. Però jo li tinc que facturar, perquè Hisenda m'ho demana així. Al ser una activitat professional de l'empresa i ser una activitat professional de la meva, o sigui, la mateixa que té l'empresa, m'obliguen a facturar. Llavors em diuen, doncs, tant els ingressos que tu tinguis per la teva facturació com els que puguis tenir per nòmina, ja sigui de soci o d'administrador, aquest serà el teu rendiment net. És a dir, en aquesta suma d'ingressos li restarem el 3%, perquè aquí ja ens han dit que els gastos de difícil justificació no són d'un 7, sinó que són d'un 3. Si tinguéssim alguna despesa associada a la nostra activitat perquè estem facturant també, doncs, també la podem deduir. I de tot això és la mitjana mensual que calcularem, és a dir, dividirem per 12 i el que surti ens haurem de mirar en quina taula estem. Però el funcionament seria aquest. Ok. Segueixo disparant. Xavi, el Xavier ens comenta que està pagant un autònom de 750 euros mensuals i amb la nova normativa, segons la seva facturació, li tocaria pagar 550. Sí. Li recomanem pagar menys o seguir pagant el mateix? Quins avantatges tindria seguir pagant una quantitat superior i si pago menys tindré una jubilació menor? Vale. Sí. El que faré una petita intro aquí, perquè el que abans deia m'oblido d'algo, i no em sortia és això. Perfecte, Xavier. Em ve perfecte, perquè el que m'havia oblidat de dir és que si tu a 31 de desembre tens una base de cotització superior a la que et tocaria per TAM, pots decidir mantenir-la. Vale? És a dir, només en aquest cas. No et deixen posar una base de cotització superior perquè tu vulguis, com hi havia fins ara, sinó que només te la deixen mantenir la que tenies. En el cas d'aquest senyor, per exemple, doncs és evident. Ell cotitzava pagava 750, quan ara li tocaria pagar 550. Arribaria al final, quan fes la declaració de renta, i la Seguretat Social li dirà et tenim que tornar 200 euros per 12, 2.400 euros, per dir alguna cosa. Ell tindrà el dret de dir no, renuncio a la devolució d'aquest excedent perquè em vull quedar cotitzant el que cotitzava. I això només t'ho admetran si ells verifiquen que tu cotitzaves això. Vale? No sé, suposo que m'he explicat. És una excepció. Llavors, això no li respon a la pregunta, però era el que volia afegir. Vale? Llavors, sí, pels casos particulars que alguns esmenten, es facturo tant i necessitaria tant, sí que us demanaríem potser millor de fer la consulta al mail i això us respondrem més extensament a la pregunta. Sí, i al cas que ens agrada. Sí, genèric, però sí, tens raó. Ok. Els autònoms que tenen la bonificació de 69 euros per la... Jordi, perdona. No, que sí que respondré generalment, no amb el seu cas en concret d'imports, però sí que contesto a el que preguntava. Sí, sí. Que era, si estic cotitzant més i ara em tocaria menys, què m'interessa? Mantenir com m'estan donant l'opció o no mantenir i cotitzar menys? Bueno, això, evidentment, va molt a gustos i a el que la gent cregui que cobrarà quan arribi el moment de la seva jubilació. Vale? Vull dir, amb el qual, al final, nosaltres el que fem són càlculs al despatx, però la decisió la té el client de dir crec amb aquest sistema i crec que cobraré el que fent càlculs sortiria. Per tant, aposto i pago més, o no hi crec i no pago més. Això és així i jo no ho puc decidir per ningú. Vale? El que sí que és clar és que si paga menys, cotitzarà menys i cobrarà menys a la jubilació. O sigui, evidentment, si no renuncies a la devolució i passes a cotitzar pel 550 en el teu cas, estaràs cotitzant per la base del 550, no del 750. I si tu t'havies fet uns càlculs de jubilació on te pagant 750 cobraries X, doncs ara cobraràs menys perquè estaràs baixant la base de cotització. Llavors, has de decidir què vols fer. Si mantenir el pla que ja tenies previst de pagar més per arribar a una cotització, una jubilació, perdó, X, o, mira, passo i que em torni els diners i m'ho faig jo pel meu compte. Al final has de decidir això. Ok. Jo ho he entès i tot. Sí, que molt bé. Comentar-vos, si no us importa, allargarem uns 5 minutets més la sessió per poder donar una resposta a algunes més. Ens comenta la Núria Oriol. Es pot donar de baixa de cotització en algun moment de l'any i quan et dones d'alta t'has de mantenir un mínim de 2 anys? O sigui,
no l'acabo d'entendre molt, però, o sigui, resumeixo. Sí, si pots donar... Saps que abans et feies que et donaves de baixa i d'alta en funció de la teva facturació? Sí, si l'objectiu és anar a tarifa plana, o que era abans de tarifa plana, el que vol fer no és una solució, perquè en el moment en què et donaves de baixa, no sé si aquí ho mantindran o no, perquè això seria un preguntes freqüentes que ens haurà de contestar la Seguretat Social quan arrenquem, però la tarifa plana, la que hi ha actualment, si tu et dones de baixa, quan et dones d'alta l'has perdut. Per tant, sí que t'has d'esperar no 2 anys, sinó 3, a poder tornar-te a donar alta i acollir-te a la tarifa plana. Si això ho mantenen igual, que tindria sentit, no li servirà per això. Evidentment, tu pots donar de baixa quan vulguis, si no tens activitat. Això seguirà igual. Molt bé. I et pots donar de baixa llavors d'autònom i al cap de 2 mesos tornar-te a donar d'alta? Sí, però pagaràs el que et toqui, no de la tarifa reduïda. Perfecte, he fet de Núria aquí, ja interpretant la resposta, però la Olga ens comenta que ella és la cònyuge. Com es calcularà la seva quota d'autònom? Bueno, en principi hi ha dues mesures. Una, pot ser que tinguis una nòmina. O sigui, quan tu ets autònom col·laborador, perquè ets el cònyuge, a vegades tens nòmina, a vegades no. Depenent del que pactis a nivell familiar en aquest sentit, no? Si tu tens una nòmina, aquesta nòmina és la que calcularà el rendiment net, com hem dit abans, quan qualsevol autònom societari. Tu tindràs una nòmina X, d'aquí restarem el 3% de gastos de difícil justificació i dividint-ho per 12 serà el rendiment mig, el rendiment net mig. ¿Vale? Això és el que calcularà la teva base, però els autònoms societaris, que això no ho he dit, i també veus coses que es vas oblidant i surten a les preguntes, els autònoms societaris i col·laboradors com a mínim hauran de cotitzar per una base de 1.000 euros. Això també ho diu la norma. Per tant, com a mínim, si no tens sou, cotitzaràs per una base de 1.000. Si tens un sou més alt, doncs cotitzaràs per més. Que fort. Ok, mira, acabes de contestar la Montse també, que hauria de saber com calcular la mitjana. Després també el Jordi Puig comentava amb rendiments nets que ja ho has contestat. El Jorge també queda a casella 235 de la declaració, que és això, amb rendiments nets i com es calculen. L'Ivan ens pregunta com afecta el nou sistema als professionals alternatiu en letres de les mútues, tenint en compte que estan al marge de les prestacions. I dos, puc triar el tram de la base que jo vulgui pagar la mateixa quota? Dins del tram, puc triar la base que jo vulgui pagar la mateixa quota? Això implica, per exemple, el tram 2, de 1.300 a 1.500, trio el màxim per tenir més prestació? Sí. Vale. Anem a les mútues, que les mútues sí que és un cas molt específic. Sí. A veure, digue. Les mútues no et sé respondre al 100%, però la meva interpretació. Evidentment, si tu estàs a la mutualitat alternativa, no estàs a la reta. Per tant, això no t'afecta. No t'afecta, a no ser que les mútues també s'agafin a algo similar, que no ho sé. Llavors... Joan, aporta tu també, si vols, eh? Sí, sí, tenim també a l'expectativa de veure com acaben implantant, però tinc la mateixa sensació que està plantejant aquí l'Àlex. No et puc aportar-te tampoc més. Ok. Autònom societari, si formes part de més d'una SL, s'han de sumar rendiments de totes les empreses? Per desgràcia, sí. Ok. La Sílvia... Tindràs un tope, evidentment, que seran els 6.000 euros. Està clar, però sí. Vale. El Xavier de Blas ens comentava sobre les despeses deduïbles que ja ho hem comentat. Per rendiment net és la despesa deduïble que ja hi havia, més aquest 7% i el 3% per societaris, que és per equilibrar d'alguna manera, que no equilibra. La Olga, en rendiment net no entiendo què sume les quotes d'autònomos. No se poden incluir en els gastos? Sí, això jo tampoc ho entenc, eh? Vull dir, però no m'estanya que no ho entengui. O sigui, a la renta tu et podràs deduir com a despesa deduïble a quota d'autònoms, només faltaria. Però per calcular en quin tram estàs, o sigui, per calcular aquest rendiment net només per saber el que pagaràs d'autònom, no s'ha de tenir en compte. És a dir, m'ho has de sumar en el teu rendiment net de renta, que evidentment a renta sí que l'estàs deduint, doncs li sumes el que has pagat d'autònoms perquè ells volen que el teu tram estigui sense haver descomptat la despesa de l'autònom. Bueno, o sigui, serà deduïble fiscalment, com fins ara, evidentment, però no serà descomptable per calcular en quin tram estàs. És això, bàsicament. Que tampoc té lògica, però, bueno, sí, lògica recaudatòria només. I potser, Àlex, aquí el que es busca és evitar doncs, que la figura aquesta de que el peix es mossega la cua, no? Perquè, vull dir, si estàs calculant sobre una variable que realment també incideix en el càlcul, doncs també pot complicar. Però sí que a la pràctica, i com s'acaba traduint, és que recauden més. Sí, això segur. És l'essència d'aquesta mesura bàsica, jo crec. El Jordi Puig es n'esmentava sobre els rendiments nets, si et tornaran la diferència, que ja m'han contestat.
El Marc ens comenta si pot optar per pagar una quota d'autònoms superior als rendiments nets previsibles i així pensant en la jubilació, que ja ho hem contestat. L'Ivan, per entendre la taula mínim i màxim per tram, algú que cobri 10.000 euros al mes, quan ha de pagar? Pagarà la de més de 6.000. O sigui, a partir de 6.000, tothom ojo, paga. Ojo, ojo, ojo. Ui, Ivan, una cosa. No és el que cobri, és el rendiment net que tingui. Sí, sí, clar, evidentment. Sí? No és que tu facturis per 10.000, que era el principi de la mesura, sinó és el rendiment net que tinguis aquell mes. Perdó, digues. Sí, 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 correcte. Però, bueno, en qualsevol cas, encara que fos així, que també hi ha casos, estaria en el tram màxim, que és el 15. Llavors, ell dintre de la mínima i la màxima d'aquell tram, pues, pagarà. En el 2025, per exemple, si s'agafa la mínima, pagarà 590. Si s'agafa la màxima, pagarà 1.000 i alguna cosa, perquè la base són 4.000 i pico i es paga el 31%. Pues. Estic guardant les de jubilació per després. ¿Vale? Els de 60 euros mantindran la tarifa plana, ja ho hem contestat. La Mireia no ha entès que podem deduir les quotes de cotització, ens m'haguem de contestar. Queda gravada la intervenció? Sí, s'està gravant, el teniu en avís i si algú vol consultar ho podrà consultar després. Després, el Carlos ens comenta, pot decidir el màxim de quota, aunque sus rendimientos netos sean bajos, efectos de jubilación, ara entrarem en això de jubilació. La Super Ingrid ens pregunta, llavors, per determinar la base que he de triar, he de mirar l'última renta que vaig tenir. El què, perdona, que... Per determinar la base que jo he de triar, he de mirar l'última renda que vaig tenir? No, has de mirar els ingressos que has de tenir. Sí, i no sé fiscal, eh? Ok, perfecte. La quota pagada ja ben contestat. Perdoneu, però és que han entrat moltíssimes i vaig intentant llegir. El David Craven ens comenta a quin email hem de fer les consultes, autònoms, el nova cambra bcn.cat. Ho teniu a l'apartat del xat perquè t'hi ha enganxat també. La tarifa plana, ara hi entrem, autònom societari. Una empresa en este momento no factura y no me paga. Y yo no le facturo. Una empresa se dedica a la promoción de viviendas. Sí. Yo facturo como autónomo a otras empresas. El año que viene solo puedo deducirme un 3% o al haber facturado a mi propia empresa yo tengo opción al 7%. En aquest cas, ets autònom societari. Per tant, descomptades al 3%. Víctor... Entenc, però t'ho he pringat. I el que deia abans, o sigui, si no tens ingressos, igualment has de cotitzar la mínima, que són 1.000 pel societari. Per tant, encara que no hi hagués nòmina, t'has d'anar a la de 1.000 com a mínim. Perfecte. A veure, anem als temes de jubilació i de tarifa, de quota, tarifa plana. Els autònoms que tenen la bonificació de 69 euros per inici d'activitat durant 2 anys es mantindran el 2023 o varia el 80 euros que ja s'ha comentat? És a dir, a partir de 2023 es canvia a 80 o es manté encara... Jo crec que van dir que sí, que mantindrien el que eren els mesos que quedessin per cobrar, per pagar amb aquesta quota reduïda, però em sembla que ja passaven al 80. Tampoc ho dic segur, eh? Vull dir, ho dic amb la boca petita, però jo crec que sí, que es passaven a 80 els mesos que els hi quedessin per arribar als 12. Uh-huh. I quina serà la seva quota si també comparteixes l'activitat amb un salari de nòmina en una empresa, que és aproximadament de 160 euros? És a dir, alguns autònoms societaris s'autopaguen una nòmina baixa i la quota serà similar? O sigui, no sé si ho entès bé. La persona aquesta té una activitat per compte pròpia i, a més, té una empresa. O està treballant per una empresa de règim general, que és diferent. Entenc que és societari, que té una nòmina amb una empresa... Bueno, no ho sé. Potser treballa per una empresa i cobra una nòmina de 160 euros. Si està en règim general, no ens afectaria. És a dir, ens aniríem a l'activitat i pagaria en funció només del que guanyi de l'activitat. Ok. Llavors, temes de jubilació, que hi havia algunes. Casos particulars. El Manolo ens comenta... Hola, la primera parte de tu edad. Mi pregunta... Yo llevo aportando a los autónomos desde los 45 años, tengo casi 62, pero facturo mucho menos debido a la situación económica. ¿Com m'afectarà esto a mi pensió? Depèn del que pagues. Clar, pots mantenir la que venies pagant fins ara perquè ja l'estaves mantenint per arribar a una jubilació. Si ho has fet des dels 45 anys, en aquest cas jo crec que sí que tindria sentit mantenir-la. Si la pots pagar, evidentment. Llavors, estàs seguint el teu esquema que volies, no? El teu pla de jubilació que havies calculat. Si una cosa a tenir en compte, i aquí conegiu-me, Joan Alex, si m'equivoco. A final d'any, tots aquells que paguin més del que tocava, els que estan en aquell 14%, m'hauran un avís de si volen seguir pagant el mateix o no. Si no diuen res, no? Ho rebran, és a dir, l'administració tributària
una vegada ja tingui les dades de la declaració de renta, el mes de juny, juliol, el juny s'acaba, doncs aquestes dades que ha recol·lectat de les declaracions de renta de cada un dels contribuents són les que passarà a la Tresoreria General de la Seguretat Social. I a partir d'aquí serà quan la Tresoreria regularitzarà, dirà, ostres, a veure per quan ha cotitzat cada autònom i a veure quin ha sigut el rendiment net que realment ha tingut i que determinaria quina és la seva base de cotització. Si hi ha diferències, si han cotitzat de més, doncs és el que comentàvem, que li tornaran a la diferència doncs, el 30 d'abril de l'any següent. Si ha tributat de menys i ha de pagar la diferència, doncs aleshores tindrà fins al mes següent després de la comunicació per poder fer aquest ingrés. Ok. Correcte. Llavors, Jordi, el que tu preguntaves, què és? Què passarà? Jo entenc, tampoc ho sabem segur, però jo el que entenc és que depèn de tu. Si tu no dius res, o sigui, jo no crec que ells et preguntin, ells no et preguntaran segurament. Si tu no dius res, seguiràs pagant el que venies pagant. Per no tant... ho sé, Àlex, no ho sé, eh? Jo estic més en el que deia la Joan, que quan tingui les dades, crec que el sí, que sí, no s'ha en l'entorn... Això serà ja el 2025. Sí. Bueno, de moment 2024, tu seguiràs pagant. Sí. Llavors, si tu vols pagar menys, el que has de fer és baixar la teva base de cotització ara abans del 31 de desembre. Això. Llavors, jo el que aniria, missatge per tenir en compte tots els que ens escolten, és tot aquell que ha de negular i la vol negular, que ho faci. No espereu a tenir el missatge de l'agència tributària que digui, oiga, que vostè té que pagar menys. Bueno, si ja ho heu de fer i ho voleu fer, feu. En canvi, qui ho vulgui mantenir perquè així tindrà una jubilació més elevada i ho fa amb aquestes vistes, també notifiqueu, per si un cas. De dir, escolta, no, jo és que formalment et dic que vull seguir pagant aquesta quota. Perquè jo crec que hi ha un moment de desgavell amb això, que com a mínim, sí, per això t'ho dic, que després no hi hagi problemes de dir, oh, és que vostè ho hauria d'haver dit, escolta, per si un cas, qui ho vulgui mantenir, que ho digui. I qui no ho vulgui mantenir, també que ho digui. Bueno, ja sé que això és feina pels gestors, eh? Però un missatge pels que ens estan escoltant... El que diu la norma és que tu renunciaràs a la devolució quan et diguin que t'han de tornar. I amb això mantindràs la base. Això és el que han dit, però bueno... T'ho compro. La teoria és fantàstica, però per no estar després amb la solució d'incidències i aquells expedients, etc, jo em recomano a tothom que digui què vol fer, d'aquests que paguen de més. Si volen seguir pagant de més, que ho diguin a través del seu assessor, del seu gestor, o directament, és igual com ho vulguin fer, i qui no ho vulgui fer, doncs que també ho digui. I d'aquesta manera s'estalviaran molts problemes. Després de preguntes, jo crec que ja ens hem passat de temps i més o menys anàvem tot el de més. De fet, això que comentàvem ara és de que deia l'Ivan al final. Per tant, comentar-vos amb això per ja cloure la sessió. Tothom que tingui una consulta, són gratuïtes, són la consulta que vulgueu. A més, les atén l'Àlex directament també. Autònoms, el nova, cambrabcn.cat, se li derivaran a l'Àlex perquè us pugui donar una resposta en un termini d'un o dos dies màxim. A partir d'aquí, disposeu també lliurement de totes les consultes que necessiteu de cambra. Jo sé que és un tema que preocupa el col·lectiu i que preocupa també a la cambra i us agraeixo molt a tots dos que ens hagueu posat aquest context legal i aquest context pràctic. També em recomanar a tothom que ens escolti avui aquí, que són autònoms, entenc el 100% i autònomes, tingueu un bon assessor. Ja no dic que sigui l'Àlex, però si no en teniu, consulteu el que vulgueu, que no té cost. Però que algú us assessori, perquè hi haurà molts temes a tenir en compte amb aquest canvi de quotes i no són precisament positius. Del qual anirem veient com avança, la cambra estarà molt atenta i amatent a tot el que vagi sortint i durant aquest temps que hi hagi de transició estarà, no direm atacant, però gairebé, si m'ho deixessin dir, ho diria així. De totes maneres, sí que estarem mirant, però són 2 anys i aquests 2 anys no es traurà ningú. De fet, són 23, 24 i 25. Per tant, intentem fer les coses la més curosa possible i disposeu de la cambra en aquest cas, ja que teniu aquesta disponibilitat per fer i per ajudar-vos en tot allò que necessiteu. Joan, Àlex, gràcies per acompanyar-nos avui en un debat tan feixuc i tan complex i per donar una miqueta de llum tant en un context general com en il·legal com en el text pràctic. Gràcies.